m'han convidat a veure la inauguració d'este centre comercial. Shopping Hell es diu. Ah, sí? Doncs a mi també. Mira, en la invitació es dia que havíem de portar una bossa de material sostenible. I jo he agafat aquest cabàs i cap així m'he anat. Ai, què fas? Fem-me el selfie, que tinc que pujar els followers. Has vist aquestes rebaixes? Mira, així es diu que si compres aquest producte et regalen un 25% menys d'espècies animals en unes quantes dècades. Mare meva, això són un muntó d'espècies desaparegudes. Un xollo. I esta altra, si en compres 3 et regalen 2 graus més de temperatura de planeta. En això puges el nivell del mar un muntó. Jo no m'ho pensava. Doncs tens raó. Mira, i si ara agafem una bossa de plàstic cadascuna, també augmentem la contaminació marina. Doncs molt bé. No feu cas d'aquestes dos que tenen la consciència rebaixada. Les vostres decisions a l'hora de comprar són molt importants perquè poden ajudar-nos a lluitar contra la contaminació i el canvi climàtic. El proper dimecres 27 tindreu ocasió de demostrar tot el que sabeu sobre el consum responsable. A les 9:15 del matí heu d'estar preparats al pati amb el vostre tutor o tutora i amb una bossa d'un material sostenible. Aquesta bossa vos servirà per a guardar la compra que fareu. És important que no falte ningú. Quan escolteu el senyal, podreu dirigir-vos a la primera prova. Abans de començar la primera prova, tindreu 5 minuts per a comprar un producte. Penseu bé i trieu la millor opció per al nostre planeta. Si feu una compra sostenible, tindreu més opcions de guanyar. Estigueu atents als senyals i a les indicacions dels vostres tutors i tutores. Les sirenes us indicaran quan començar, quan parar a descansar o quan acabar les proves. No accepteu rebaixes al vostre futur.